Benvinguts al Friki Online, càpsula número 175. Anem a Panini, ens anem als superherois, ens anem al primer grup de la Marvel Ash, que són ni més o menys els 4 fantàstics. I davant de 2 autors clàssics, però clàssics de diferents èpoques. Un, Neil Adams, i l'altre, Mark Waid. Els 4 fantàstics, actual, amb 2 autors, ja us dic, un Neil Adams, un dels autors més clàssics dels anys 70, i un guionista, que és Mark Waid, un guionista que també va patar-ho molt en els anys 90. Agafen aquest equip classiquíssim, que són els 4 fantàstics, i munten una història contemporània. Molt divertit, molt nostàlgic, no està en el millor moment Adams ni Waid, però és una història simpàtica i molt, sobretot, nostàlgica per al retrobament d'aquests 2 grans autors. De què va Los Cuatro Fantásticos? Antítesis és el títol. Doncs recupera aquest toc clàssic del superheroi dels anys 70, 80, és aviat 70, amb el classicisme que ja tenia el mateix Waid a l'hora d'escriure a la dècada dels 90, i amb aquest dibuix de Neil Adams molt espectacular, i agafant un grup de superherois que no havia tocat. El dibuix és el típic dibuix d'Adams, amb aquests trencaments de vinyetes que en la seva època van fer furor i que segueixen funcionant molt bé per al món dels superherois. I de què va la història? Ui, ara em pica un ull. Vale, ja està. No us toqueu els ulls amb els dits, amb els colzes. Bueno, és igual. De què va la història? La història apareix un xungo molt xungo. Quin és el gran xungo dels 4 fantàstics? El Doctor Mort? Bueno, sí, també. Galactus. Galactus és el gran xungo galàctic, no? El devorador de planetes. Doncs apareix un altre personatge que s'escapa de la zona negativa, que és aquesta espècie de dimensió paral·lela on els agrada molt viatjar als 4 fantàstics, i aquest personatge que escapa d'allà és com un antigalàctics, el Galactus de Voramons, i aquest els refà, però els refà a la seva mida i semblança per arrasar i col·lapsar l'univers. A partir d'aquí comença una lluita moral sobre què fer amb Galactus, perquè realment és un enemic universal, i què fer amb aquest enemic de Galactus i també enemic de tots. Divertit, i sobretot aquesta recuperació d'aquests 2 autors en el camp dels superherois, que sempre és interessant. Recordem això, que els 4 fantàstics seria la família americana, seria la sitcom, el que passa que amb les deformacions físiques o els poders estranys que tenen. I a més tenim un parell d'afegitons que no venen massa a tom, però sempre estan bé que tinguem un parell d'afegitons, que una és una història també d'Adams, de Neil Adams, dels X-Men, on no surten els 4 fantàstics, però bé, és una història de Neil Adams que ens l'afegeixen aquí al final de l'època, dels anys 80 aquestes, finals dels 70, i després una altra dels 90, de Sí, els 4 fantàstics, escrita per Mark Waid. Els 4 fantàstics, 2 autors clàssics que tornen a l'actualitat amb aquesta història que es diu Antítesis. Salut i a llegir còmics.